Jo tinc un munt d'anecdotari de la mina que si els expliques a aquesta generació, primer que jo penso perquè sóc jo, si no, no s'ho creuria, de coses que han passat, treballar en una explotació amb la qual, quan veig les condicions de feina de la que es queixen i amb raó, treballar en una explotació que era d'1,5 metres d'alçada, això que havies de tallar-li el mànec de la pala per treballar, que treballaves en genolleres. He treballat a la mina durant gairebé 18 anys, soc fill de la colònia de Sant Corneli, tant el meu pare com els meus tiets com els meus avis també han estat miners i tinc molt grat record del que és la mineria i del que és la colònia. Aquesta mina i aquesta colònia de Sant Corneli forma part de la conca minera de Berga, que està documentada com a reserva de carbó des de mitjans del segle XIX. Aquí va haver-hi l'explotació més important i la que va tenir la vida més llarga. A finals del segle XIX hi ha una massa de treballadors de la mina que són gent de la comarca, gent que són pagesos o que són gent de pobles que accepten l'oportunitat de treballar en un lloc perillós a canvi d'un sou fixe i molt més alt que en altres treballs. La mina sempre ha pagat més bé que el sector tèxtil o que el treball autònom, no? Per tant, ells ho accepten. Què els passa? Que no són professionals de la mina. Necessitaran un llarg període de temps per aprendre a fer de miners, que no és fàcil, perquè les condicions dintre d'un forat, no? Perquè en aquesta època és un forat, doncs són dures. A mesura que avancen el temps, aquests primers grups de treballadors de miners de la comarca ja s'han professionalitzat, ja saben de fer de miners, no? I s'hi afegiran doncs, capes de població provinent de zones mineres que aporten coneixement i especialitat. Jo tinc uns records d'una feina molt física, molt arriscada, era relativament perillosa en determinades ocasions. El que passa que no és que veiessis un perill, perquè la mina aprenies l'ofici dels teus companys, dels veterans, i la confiança que els hi tenies amb ells era això el que et feia treure la por. Durant molts anys treballaran amb espardenyes i una gorra, perquè la roba laboral no comença a implantar-se a Espanya fins a mitjans del segle XX. Porten la roba de casa, fa moltíssima calor, treballen amb explotacions baixes, petites, encorbats, amb condicions duríssimes i fent molt esforç. A més de les ensorrades, a les mines de carbó berguedanes, que són mines de lignit, si hi ha un greu alarma, i és que concentren metà, grisú. Per tant, es poden produir explosions. Compte que molts tajos estaven a una hora i escaig, per no dir una hora i mitja, de la boca de la mina. O sigui, havies de preparar aquell ferit per treure el primer del tajo en unes condicions de vegades impensables, amb una explotació que tenia 1,5 metres d'alçada, amb unes camilles que portaven com un patí a sota perquè no les podies ni molt menys transportar agafant-les de les dues puntes, sortint pels mateixos mitjans que sortia el carbó amb cintes transportadores i amb el tren que a la Galeria General, que era de 2 quilòmetres, acabava de treure'ls fins al carrer. El miner sempre ha estat un element molt reaccionari al que era el poder i el comandament. O sigui,
De fet, aquí a la Bocamina, a poca distància de la Bocamina, sempre hi havia hagut una caserna de la Guàrdia Civil. Jo el que m'havia adonat és que quan hi havia algun moviment o alguna vaga a la mineria, jo veia la gent com si no tingués gens de por, com si jo ja hi anés amb ells, perquè recordo la vaga la tancada que hi va haver, amb la qual precisament jo recordo que estava al comitè de vaga, llavors començaven a néixer els sindicats. Jo militava a la CNT i el meu pare també havia estat sempre simpatitzant. Doncs amb aquella tancada ell es va quedar dintre. Jo en tenia coneixement i després sempre em va reservar que no li havia dit res. Vull dir, es va passar 4 dies aquí dintre de la mina i jo mutis per no donar publicitat a la cosa amb ningú. Aquella va ser una gran victòria. Va ser després d'unes mesures econòmiques i unes mesures de treball que en aquell moment nosaltres pensàvem que eren totalment impensables i que no es podien portar a terme. Del 75 en endavant, cada cop hi ha menys miners i més màquines a la mina. I l'explotació augmenta moltíssim la quantitat de carbó que arrenca, fins al punt que cada vegada està més lluny, l'explotació és més lluny del carrer. Per tant, arrencar surt molt barat, però treure el carbó cap a fora surt car. Per tant, el resultat final és que en el mercat internacional aquest carbó ja no serà competitiu. El tancament de la mina a finals de l'any 91 és un trencament anunciat. Llavors la comarca perd la principal activitat econòmica, que ja havia entrat en declivi, i per tant és un procés continuat, i queda una quantitat d'ex-treballadors que cobren unes pensions notables i ben pagades, i la consciència de que la mina no tornarà. Aquest sentiment de solidaritat tan fort que tenen els miners, doncs el dona el treball i el tracte diari, el frec a frec, l'empatitzar amb un ofici i amb unes condicions. Això desapareix. I el que en queda de tota aquesta llarga història és una mica de patrimoni immoble, que és el que el Museu de les Mines de Cercs representa, i en queda una història impressionant. La solidaritat del minaire suposo que es deu trobar en d'altres col·lectius, que jo no conec, però és una cosa que d'altres feines que he pogut tenir no l'he vist. L'experiència de la gent gran, com et tutelava, com et feia anar pels llocs amb els quals no perillaves que et fessis mal, t'ensenyaven de l'ofici, perquè ni en tema de seguretat ni en tema de feina tenies cap mena de formació. O sigui, aprenies a base del dia a dia i del que t'ensenyaven els companys. I això sí que ho consideraves important. A més, era un ambient quasi bé familiar. Aquí estem parlant d'una història anònima, però que és la de tots, i per això té valor, perquè això té molt de valor.